Doncs que bo el videoclip de Lexus, eh? No em direu que no es mereix un aplaudiment. Sí, senyor. Sí. Molt bé, a més avui no s'han quedat amb mi perquè sempre que dic un aplaudiment fan així i ja està. Aplaudeixen un cop. Perquè els hi ha agradat molt. Sí, sí. No, però vull dir que quan dius aplaudiu, fan només un. No dius molts un aplaudiments, aplaudiment. Eh? Molt bé, i avui, senyores i senyors, tenim una sorpresa per tota la gent que ens veu, de tot Catalunya, i també, en especial, pel Carles de Lexus, que avui ha vingut al Tam-Tam, i el regal li farà l'Aina en forma de música. Digue-li quin regal és, Aina. La cançó Vaig per tu. Oh, perquè l'Aina toca la guitarra elèctrica, eh? I canta. Doncs el Carles, per qui no ho sabia, a part de tocar el violí, ser comunicador, venir al Tam-Tam, que això ja va ser un aventurer, sí. O sigui, com un altre ofici, quasi, a part de tot això, és professor de cant. Com diria el meu pare, ell és un tot-terreny. Com els Lexus, no? Un Lexus, que surt ell amb un videoclip baixant una muntanya. Ai, aquests es queden tot, eh? No, us mirat tots els videoclips, sí, molt sí, bé. Sí, porten aquí com tots els anys que arribessis mirant tots els videoclips. Tots els amics se n'enriuen de la meva baixada, diuen, vaya patos, estàs fet. Ah, sí? Però a tu t'ha agradat la baixada o no? Eh? T'ha agradat la baixada, sí. Que sí? A ell li va agradar, a tu. Guita, deixa'ls estar els teus amics. Escolta, Aina, quan vulguis, endavant, que... Per ser, després, en Carles, que no és com en Risto Mejide, No, molt menys, és un bon profe de cant, ja veuràs. Llavors et valorarà. Doncs vinga, com vulguis. Doncs senyores i senyors... Mira, ho farem com els bons, Aina? Senyores i senyors, amb vosaltres, l'Aina Lee cantant El Boig per tu. A la terra humida escric, nena, estic boig per tu. Em passo... Ai, molt bé, un aplaudiment, sí senyor. Molt bé. Pot ser de dir que l'Aina toca altres cançons, però a mi, com que m'agrada tant aquesta i no la portava gaire assajada, t'hem fet tocar aquesta, ni t'hem fet escollir la cançó ni res. El pròxim dia, algun dia ens en cantes una altra. Vale. Ens encantes una dels Lexus, te n'aprens una dels Lexus, aquesta de Cau, que esteu cantant tot el rato, i la cantes amb el... M'agrada molt perquè el Joan la cantava, eh? Com fa la cançó de Cau? Com era jo? La cançó, va, la dels Lexus. Cau, cau, la... Un altre cop, és igual. Cau. He tornat a liar. Un altre cop, va, la tercera. Cau el dia, cau la nit, i ningú pot evitar... I no ho sé més. Sí, senyor. Em falta. Mereix, eh? Molt bé, però clar, a veure, aquí ha cantat en Joan... Ja, em falta assajar. Ja ho assajarem. Ha cantat en Joanet, que l'altre dia ens va, amb els adversaris es va posar a improvisar hip-hop, també. A mi m'agrada que em diguin Xupi Petit. Bueno, doncs Xupi Petit, és igual, com vulguis. L'Aina Lee ens ha tocat la guitarra i ens ha cantat El Boig per tu. Ara queda que el Carles de Lexus faci alguna capella, no? Va. Voleu que canti el Carles? Sí, no? De Cau. Sí, clar, cau. La de Cau, va. La de Cau. Però ho fa... Un trosset. Amb el Doraemon? Amb el Doraemon, important. Que és el teu favorit, no? Doraemon, sí. Ai, no l'hem presentat. És el Doraemon fet a mà per la mare d'en Guillem, eh? Sí, sí senyor. Agafa el Doraemon. Ara taparem la pantalla, ho taparem tot, no passa res. Aquí, ja està. I et taparem a tu. Ja està, aquí en Doraemon. Molt maco. Però m'acompanyeu o no? Sí. Sí. Home... Això no es diu, Guillem, que això no es diu, tu has de dir que te la saps. No, se la sap, se la sap. Se la sap molt, si se la sap. Anem-hi? Som-hi, va. Cau el dia, cau la nit, cau i és l'hora de dormir. Cau i tu no estàs amb mi. Cau, tot el que puja cau, absurda gravetat que cau. No ens deixa ni un sospir per escapar. Tot tard o d'hora cau, ningú pot evitar. Sí senyor, un aplaudiment! Aina, abans, ell que ha dit a tu... Ah, com ho ha fet, en Carles? Qui no digués que ets músic és que... Un 10. Molt bé, molt bé. Està nerviós, no et pensis, que això no acostuma a fer molt, perquè una cosa quan estàs sobre un escenari i cantant que ja veus el paper, però aquí m'ho agafa tan fred, eh? Per cert, va, ja no m'enrotllo més, que vosaltres teniu moltes preguntes preparades. Jo no m'he tingut una de curiosa, que és que, a part de ser un grup de música, li han donat el premi a millor fotografia d'Espanya, eh? Sí. Que té tela la cosa, no? Sí, té tela, sí. Comps de donar-vos, no sé, millor disc. Ei, ei, un moment, que el premi vam guanyar, el premi, les millors fotos, que va ser el primer, el de Saps, i també el millor disc de Catalunya, eh? Ah, i millor disc de Catalunya. Sí, tot alhora, eh? Però com és això de guanyar el millor premi de fotografia de tot Espanya? Doncs el fotògraf va presentar les fotos del disc i com que nosaltres som tan guapos, doncs escolta, el jurat va quedar, escolta, em va delir. Les del primer disc estaven molt bé, les d'aquest últim també sé que s'han presentat i encara no sabem si arribaran o no a la final,
perquè són molt xules. Això que hi ha un concurs de fotografies de discos. No, hi ha un concurs de... No. Ah. És que lo bo és que quan vam quedar el Lux de Bronze, el primer classificat va ser Nike. O sigui que no estem parlant de... Ah, és de tot el que sigui comercial, no? Tot el que sigui comercial. O sigui, primer Nike, clar, imagineu-vos Nike, la producció que té cada foto de Nike, no? Doncs tercer és naltre. Què et sembla, tu? Anda. Eh? Anda. Home, perquè deuen ser molt guapos, no? Potser també. No, ja et dic que, El fotògraf és molt bo, també. El fotògraf és molt bo i el Photoshop encara ho és més. Molt bé, va, ronda de preguntes. Aina, som-hi. Sí. Ara ho farem tots. És que ja es moren de ganes. Una cosa, puc fer primer la que jo m'he pensat? Sí, però això no es diu, Aina, que llavors em va quedar amb la... Vinga, Aina, te les has pensat totes, tu. Has tocat amb algun altre grup? Sí. Abans de tocar amb Lexus, tocava amb un grup de versions quan tenia... Era una mica més gran que altres, però no us penseu molt més, eh? Tenia 13 anys o 14. Però... Vam fer... Tu en tens 13? Sí. Vull dir, ja tenia un grup a la teva edat. Doncs mira, jo a la teva edat ja estava aquí sobre l'escenari. Esteu que no m'enganyes? Tu en tens 13? Sí. No vaig néixer el 96? No, vale, ara no em vagis comptant. Has emprenyat doncs, i tot. Mira, a la teva edat, un any més, jo ja estava a l'escenari cantant, tu. Bueno. I va durar dos o tres anys i cantava versions. Cantava versions del Pax Ambusto, dels Pets, del Sopa de Cabra, del Sant Traït... Bueno, dels grups que... Jo toco l'Axe Ambusto, els Pets i Sant Traït. Què et sembla, tu? Molt bé, molt I bé. I pròximament, Lexus, eh? Ah, que sí? Jo canto una estrofa de Lexus. No, una estrofa de Lexus. Va, següent pregunta. Jo, El món és ligon del cantant. El món del cantant és ligon? El més ligon. El més ligon... Però mare, dius, això has de llegir tot. Ho ha tingut de fer i no entenc la lletra. Ell vol dir que si són ligons els cantants. Això. Si es lliga sent cantant. He intentat no usar mai aquesta carta, perquè sempre penso que si a alguna persona li agrades per ser cantant, el dia que no ho siguis... Clar, i a part, el dia que no ho siguis, que ja no li agradaràs. És a dir, t'has agradat amb una persona per com ets, no? I, per tant, el fet de cantar o no és un fet, entre cometes, accidental. Has d'agradar per com ets, això ho tinc molt clar. I l'altre dia ho discutíem amb els meus músics, que no hi havia més el cantant, hi havia més el guitarra. Ah, sí? O guitarra o el baix o un d'aquests. Segur per què? Perquè quan la gent veu el cantant es pensa, ui, aquest del cantant segur que és un cregut, va de guais perquè és el cantant. Ja no li diem res. I, frega, i ja no li diem res. I en canvi el guitarra que està aquí, pim, pam, també el veuen, eh? No diu res i és com el tio enigmàtic, no? S'entreveixen més a anar amb la guitarra i van cap allà. Per tant, els cantants molts cops ens quedem a dos veles. Res, ha de ser guitarra, doncs. Eh? Si volem tenir nòvies, guitarra. Sí. Molt bé, Marià, que ja estic pacient per fer una altra pregunta, va. Vinga, Marià. Per què no us poseu un nom en català? Aquí ja van punxant, eh? Per què no ens posem un nom? Home, però és que l'Axus no és català ni no, és que no sé què és l'Axus. És asiàtic. L'Axus no vol dir, bueno, doncs asiàtic, perquè ens agrada molt el món asiàtic. Maria, t'he contestat o no? Sí. En tens sí? alguna altra preparada a la butxaca màgica com en Draymond? Va, sí. Una altra. Dispara. Tens nòvia? Tinc nòvia? Ah, deixa'm el corazón. Hola! Això no sembla el Cantizano, tu, ja, eh? Bueno, i a part és Roseta, igual que el Cantizano, sí, sí. Tu. Ja em vaig dir bueno, jo no sabia que m'havíeu convidat al d'Onde Estàs Corazón. Sí. Tinc nòvia o no tinc nòvia? Sí. Ho deixarem amb incògnita. Has de comptar. No, això ho deixarem amb incògnita. Deixem-ho amb incògnita. Clar, home, això no es pregunta, home. Una altra? Ja t'has cansat de fer preguntes. No. Per què no et compres un Lexus? Perquè no tinc diners. Que paguin, no? Que paguin. Que me'l paguin. Sí, doncs veuen des d'aquí, escolta, clar. La marca Lexus, regaleu un Lexus al cantant, que ja tot aniria Lexus, no ens el paguen, tu. Clar, home, quedaria bé, no? Un escenari de Lexus, la propaganda dels cotxes... Hi ha Lexus allà. Tot Lexus. Ah, jo ho faria, jo encantat de la vida, si me'l regalen. Ara que es fusionen les caixes, es fusiona tot, que es fusioni també... No, que es fusioni Lexus, el cotxe i tal. Amb el cotxe. Si gràcies a aquesta entrevista ens regalen un Lexus, esteu tots convidats a donar un tomb. Però és un Lexus descapotable. No, conduir-lo, és diferent, eh? No, conduir-lo encara no, però una mica, eh? Molt bé, Guillem, Guillem, abans que t'adormis per aquí baix, fes-li una pregunta, va. Perquè sou mig andorrans i mig catalans. Bueno, és molt fàcil, perquè dos del grup som catalans, és a dir, jo sóc de Tàrrega i l'Albert, que és de la bateria, és de... Bueno, és un poblet al costat de Tàrrega, però ell viu a Tarragona, en un poble que es diu el Morell, i un dels components, el Morell. I un dels components, el teclista, viu a Andorra, és Escaldes, i per això som un grup catalano-andorrà. Molt bé. Catalano-andorrà. Què et sembla? Catalano-andorrà, eh? Catalano. A veure, Guillem, diu-ho, com ho ha dit? Catalano-andorrà. Perfecte, tu, l'has clavat. Tens alguna pregunta més abans que acabis de fer la migdiada? No. Que comencis a fer-la? No? Ell s'ha quedat amb el Ja està. Ell content de l'aigua al costat, jo no vol passar ja res més. Pots fer la becaina, eh? Que tampoc molestes aquí, Guillem.